Per tercera vegada al llarg d'aquesta verema, l'Assemblea pels Drets Socials de Vilafranca ha tornat a exigir un espai digne pels veremadors. Ahir al vespre, abans que comencés el ple municipal, van protagonitzar un acte de denúncia a la porta de l'Ajuntament. Unes mantes a terra i roba estesa van servir per denunciar la situació d'insalubritat en la que malviuen alguns dels temporers que arriben a la capital de l'Alt Penedès per treballar a la verema. També van desplegar un gran cartell que es preguntava «Així viuen molts collidors» i l'alberg municipal està buit, com s'entén. L'Assemblea denuncia així la manca de voluntat de l'Ajuntament de Vilafranca per habilitar espais dignes i els acusa de fer-se els sords, com afirma la Tere Soler. Aquest any la verema ja està acabant, però de cara al proper any, que tenen temps, doncs no fem més orelles sordes i fem sobretot, habilitem un espai, perquè d'espais n'hi ha públics, pot ser l'alberg municipal, un pavelló, el que sigui, no? I donem-los un espai digne per tots aquests veremadors. L'Assemblea també critica la comissió de la verema, que ha sortit al pas recordant que ofereix 10 places a l'alberg de Càritas, perquè considera que no s'ha de passar la pilota a una entitat assistencial de forma tan barroera. Per l'Assemblea, Càritas no té la responsabilitat de solucionar aquesta situació, ni tampoc podria fer-ho amb el minúscul alberg de què disposen. Un altre cartell resava que Vilafranca és la capital del vi a costa del raïm mal pagat i de la precarització dels temporers, aspecte en el que també incidia Soler. Ens vanagloriem, que ens agrada molt, no? Ser la capital del vi, ho venem de portes enfora, que hi hagi un centre de coneixement del vi, una escola universitària, però ens oblidem, no? I precaritzem el primer pas, que és els veremadors, que són qui han de fer la collita. Des de l'Assemblea pels Drets Socials recorden que la CUP ja va plantejar aquesta demanda d'espais dignes per als veremadors al ple de juliol i el govern no els ha contestat.